estan posant-se en marxa xicotetes solucions per intentar donar eixida a aquesta llista d'espera. Intentar buscar a la gent de forma individualitzada, jo crec que pot donar millors resultats, perquè poden conèixer el departament, poden conèixer un poc quina és la idea de la direcció, quina és la idea que tenim nosaltres de cara a solventar els problemes. Jo penso que és una forma que a vegades anant a la bolsa és molt més complicat que anant a buscar a gent de forma individualitzada. Pel despatx de la direcció doncs ja han passat dos digestius, un neuròleg, personal d'urgències, una xica va vindre també, dos anestesistes, un al·lergòleg, i tots amb possibilitats de poder-se quedar en el departament. I nosaltres vam fer un estudi que no està molt sobrevalorat, però en València ens van dir que la setmana passada, fa 15 dies que vam anar, que tindrien certa mirament en nosaltres perquè consideraven que nosaltres necessitàvem més apoyo. No? I entonces, en concret, en primària, nosaltres vam demanar en abril 14 metges més d'atenció primària, un pediatre més, 20 places d'infermeria, 5 places de tècnics de cuidados auxiliars d'infermeria, un treballador social per a la UCA. Aleshores, què està creant-se de nou? Pues està dient-se que aquests serveis van estar millor dotats i que les condicions laborals seran molt més atractives que quan un servei no té la dotació adequada. Con respecto a la comisión que hoy se anuncia, queremos decir que la plataforma no ha pedido comisiones, sino soluciones, y que el hospital sigue con quirófanos cerrados por las mañanas y en un nivel de actividad quirúrgica paupérrima. Urgencias sin soluciones y el plan de detección del cáncer de colon estancado. Yo entenc les reivindicacions perquè és que tenen raó, perquè això no ve de dos dies, això ve de molt temps i, a més, en la pandèmia s'ha accentuat. Val? Des de la conselleria es poden donar aquestes solucions, que molts aproven les places, que en principi hi ha una voluntat positiva, que es financen els autoconcerts o els extraconcerts, és a dir, donar-nos altres oportunitats perquè tant gent d'ací com gent de fora puguen vindre a treballar, però això no, la solució no és per demà. Sigue convocada la concentración de protesta del próximo viernes 1 de octubre en la puerta del hospital, a la que instamos a todos los ciudadanos a sumarse. Se ha convocado a sí mismo otra manifestación que será masiva el día 6 de noviembre a las 12 en la plaza del Ayuntamiento. Si en 6 mesos no conseguim res, el primer que estaré seré yo. Como no puede ser de otra manera, no nos vamos a negar al diálogo, pero el escenario de fondo será el de las legítimas movilizaciones mientras no haya soluciones reales de consellería. Como hemos dicho, no las ha habido ni se vislumbran en un horizonte cercano para los problemas urgentes que plantean. Es un primer paso, Alfredo.